Bon dia a tothom, a partir d'ara. Doncs estem presentant la darrera sessió del curs d'Aplicar Solucions de la Societat Catalana de Pedagogia i comentava que havíem arrencat el curs ja fa un any pensant en quines competències digitals docents cal desenvolupar per gestionar la intel·ligència artificial a l'educació, perquè ha estat una de les tecnologies que ha irromput en l'escola de forma súbita i accelerada, no? Jo li he demanat a la intel·ligència artificial, amb una de les eines, que ens fes un dibuix de com era l'escola tradicional i com es veurà amb aquesta integració de la intel·ligència artificial. I m'ha presentat això. No m'ha agradat gens, eh? Ja us ho dic. Una de les primeres coses que he notat és que, si recordeu, quan vam començar i tu li demanaves alguna cosa sobre alumnat, només sortien nois. Ara ja surt un noi i una noia, perquè té les instruccions d'incorporar la visió de gènere. Però, per altra banda, quan pensa en el futur, ja la despersonalitza. Ja no és ni noi ni noia, ja no és ni alumne ni persona, ja no sap si és un professional o si és un estudiant. Clar, la visió que la intel·ligència artificial té del ser humà ja em preocupa. Bé, potser hem de veure que una de les coses que necessitem aprendre és com tractar l'alumnat perquè vulgui una intel·ligència artificial que no deshumanitzi el ser humà. Perquè en realitat el que estem preparant no és l'alumnat que volem, sinó el que volem que l'alumnat desitgi quan sigui en situació de decidir sobre les formes de futur. I això no contrarresta la normativa en quant a les competències digitals docents establertes en la Unió Europea, sinó al contrari, les fa més visibles. L'important no és si tu li demanes al GPT que faci una situació d'aprenentatge o una rúbrica, sinó que quan li dones la informació de què vols, com ho vols, per qui ho vols, estàs prenent decisions. Inconscientment, indirectament, però prens decisions. I és important saber que aquestes decisions tenen conseqüències, tant en l'entrenament de la màquina com en el nostre domini de la intel·ligència artificial. Clar, dit això, dius, bé, doncs ja està, com que en realitat és aprendre a ser, aprendre a estar, aprendre a conviure, això ja ho sé fer, doncs ens relaxem, no? Potser no, perquè hi ha moltes coses que encara desconeixem. I jo estava pensant aquest matí quina analogia podíem posar i dèiem, ja està, és molt fàcil. Abans que existissin els trens, no hi havia descarrilaments de trens, evidentment. Una cosa que sembla tan evident ens porta a entendre que abans que existís la intel·ligència artificial, no hi havia problemes que tindrem amb la intel·ligència artificial i que seran comuns d'aquí en endavant. I els desconeixem. I aquest és el gran perill, la desconeixença. No ens podem relaxar. No sabem què és el que vindrà, però sí sabem que podem orientar el que volem que vingui. Podem pressionar perquè hi hagi intervencions regulatòries per part de les institucions i dels estats. Podem educar perquè aquestes condicions regulatòries no siguin impositives en l'alumnat, sinó que l'alumnat tingui una responsabilitat i una capacitat de decisió, etcètera, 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 no? Per tant, si ja ens podem relaxar, home, jo diria que no, perquè les fake news, les falses informacions estan allà. La pregunta de sempre, aquesta és una imatge feta amb GPT o una imatge autèntica? I GPT vull dir Ideal o Fotor o totes les eines que hem estat treballant. Jo li he fet aquesta pregunta i la fallada. I vaig fallar, vaig dir que sí que ho havia fet la intel·ligència artificial. Doncs pues aquesta havia és... Feta, no? Que dic, no? No, aquesta està amb un dron, sí. La qual cosa. Sí. Aquesta està bé així, eh? Sí, no, jo ho veu. Sí. Ah, però... Puix, gràcies. Clar. Sí, sí. Ara sí, em sentiu més bé. Sí que és maca. Però és molt maca, està feta des de dalt. Que consti que algunes altres vegades us han ensenyat alguna feta amb la intel·ligència artificial, tampoc ho podíeu saber, no? És cert que quan estem parlant d'intel·ligència artificial, el que estem realment parlant és d'un canvi de paradigma. I s'ha parlat molt d'aquests paradigmes d'evolució, no? De la indústria 4.0, etc. Però des del punt de vista, comunicatiu o inclús social, els humans tradicionalment han construït eines, artefactes i màquines, per recol·lectar, per conviure, per transformar la informació en registre escrit, el que vulguis. I després han construït màquines que construeixen màquines. I això ja era un salt qualitatiu, màquines que són capaces de construir màquines. De fet, tenim tota la indústria que s'ha dedicat a fer-ho, no? I després estem en una situació, a principis, jo diria, fins al 2022,
en què les màquines ajudaven a prendre decisions. Ningú pot creure que la borsa va sola o va darrere d'un senyor que aixeca, ah, ven, compra. Tot això està automatitzat, ho porten els algoritmes, no? Les màquines aprenien, ajuden a decidir, doncs, si els, jo què sé, els carrers estaran oberts o tancats, si els semàfors funcionen, si els avions poden volar o poden aterrar, tot això, la màquina ajuda l'humà. Ara estem entrant en una situació en què les màquines poden acabar decidint pels humans, en comptes dels humans, i sobretot sense que els humans ho sàpiguen. Sortim d'aquest zucac dient, doncs ho prohibim a l'escola, prohibim el telèfon, prohibim la intel·ligència artificial, ho prohibim tot. A veure, això és negligent, perquè surts de l'escola, no cal que surtis, és que abans d'entrar a l'escola potser pots entrar o no segons si la intel·ligència artificial llegeix la teva placa de cotxe i si no tens una matrícula adequada no pots entrar. Això ja és la universitat d'aquí al campus. No? Mm. A casa el termostat s'ha engegat amb plaques d'intel·ligència artificial. Si has anat al metge, la lectura de les primeres de les radiografies ja te l'ha fet l'intel·ligència artificial. És a dir, el que no podem ignorar és que la realitat ja té la intel·ligència artificial i que el GPT, tots aquests intel·ligència artificial basades en grans models de llengua natural a gran escala, és només la punta de l'iceberg. I d'això n'hem parlat molt. De fet, hem parlat molt en com evoluciona no només la tecnologia, sinó també la societat, el paradigma de pensament, de cognició i de conducta. I jo us volia fer una referència, i és que aquells que vau venir en el 2022, al novembre del 2022, al Congrés de la Societat Catalana de Pedagogia, que es va fer a Lleida, vam tenir un keynote speaker, no? Vam tenir un conferenciant, que era l'Stephen Downes, que sabeu que és un dels inventors del MOOC, i va venir també a parlar-nos de les tendències de futur. I va presentar el ChatGPT i va dir no, és que a partir d'ara, després d'aquest any, tot serà intel·ligència generativa. Ja no és predictiva, ja no és prescriptiva, i d'això durant el curs també n'hem anat parlant, els diferents tipus d'intel·ligència artificial. Si voleu veure totes les presentacions d'aquell congrés, he posat el QR, és una de les coses que sabeu que quan lliurem la presentació a tots els que esteu aquí, si ens doneu les vostres dades, doncs podeu baixar-vos-la tranquil·lament. I l'altra cosa és que nosaltres sobre això ja reflexionem. Han passat temps, del 2022 ara han passat 2 anys llargs. I l'important per nosaltres és què hem après. I què hem après, sobretot perquè si sabem què hem après, volem fer-ho millor. I si sabem com ho podem aplicar, passarem d'aquesta instrucció formativa a l'acció, a l'aplicació, al desenvolupament de la competència digital i docent. I si a més sabem amb qui ho compartim, si ho compartim amb els companys, si ho apliquem amb l'alumnat, també podem aprendre a transferir i a passar d'aquesta idea del jo, jo sé, jo tinc, jo domino, al nosaltres. Nosaltres sabem, nosaltres tenim. I això és el que farem avui. I ho farem tant des del punt de vista del marc de referència que ens hem compromès a treballar en les escoles, com de tots els filtres que hem anat afegint. I sabeu que hem treballat des del disseny universal d'aprenentatge, les necessitats educatives específiques, de la gent més vulnerable, les seqüències didàctiques més actives i més implicadores. Ho hem fet des dels objectius de desenvolupament sostenible, vam tenir aquí inclús doncs, les sessions pràctiques a la Montserrat Jiménez, que per mi és una de les persones de paradigma en aquest sentit, i ho hem fet també des de les prioritats del departament, els 6 vectors educatius, que sabeu que són en realitat principis de qualitat de l'educació de Catalunya. I és el domini doncs, de la llengua, el domini de la participació en l'equitat, la universalitat, l'ensenyament competencial i actiu, etc. Per tant, estem adinsant-nos en un desenvolupament professional que potencia la transcendència de l'aprenentatge. No només formar-nos perquè tindrem el nivell B1, B2 o C1 que us he dit que es té doncs, acumulant una sèrie d'hores, sinó també creant un propòsit per tot allò que volem o tractem de fer a l'hora de formar-nos. No? El parc de competències digitals docents els vam treballar a la primera sessió. De fet, vam baixar les rúbriques i hem anat utilitzant les rúbriques en alguna de les activitats, cada una de les sessions, i us deia, mireu a quin nivell esteu de cada una de les rúbriques, i vosaltres mateixos ja vau veure entre el primer dia, que no sabíem
ni pujar una imatge al Google i buscar a veure si hi havia referències, el darrer dia que ja estàveu demanant-li al Fotor o al Midjourney o el que sigui que us fes una imatge, bueno, com la que hem vist al principi, que comparés dos paradigmes, dues idees o dos conceptes. No? Aquest marc de referència era part del que ens hem compromès a fer en el currículum del centre, però per nosaltres ha anat també per vincular-los a un repensar el que són les competències digitals i les competències docents. I ho dèiem des d'un punt de vista metodològic, per la banda de la metodologia, en el sentit en què no només volem tecnologies de informació, volem les tecnologies de l'aprenentatge col·laboratiu. Encara més, volem les tecnologies de la participació en la societat autèntica i real, la part de l'educació vivencial, que fa 100 anys era molt comú, allò de tenir l'hort a l'escola, ja es feia el 1905, l'escola del mar, l'escola del bosc, però que a poc ho convertim en una instrucció registrada al llibre, no? I no l'apliquem a la vida real. El TPAC, que és un dels models que parlava doncs, de tenir el treball amb la tecnologia o els artefactes, el treball amb la pedagogia, la digital i la no digital, i el treball amb la participació sociocultural i la implicació de l'alumnat en la vida real i al món, per nosaltres ha sortit en cada una de les lliçons. I a més hem treballat sempre sobre les evidències. Recordeu que en cada sessió hem posat alguna valoració de PISA, de l'OCDE, de la situació del català, la situació de les matemàtiques, la situació de l'escola. Per exemple, sabem que el 31% de l'alumnat de 15 anys dels països de l'OCDE no assoleixen les competències de matemàtiques. Ja no us dic les de lectura perquè van més o menys pel mateix cantó. I qui desenvoluparà la intel·ligència artificial en un futur? Que es necessita moltes matemàtiques, és estadística pura. Pues ells. I les de llengua? Ells. I qui votarà per decidir les coses? Ells. És a dir, hem de començar a treballar seriosament sobre aquestes implicacions. Què tenim? Sabem que la nostra, Catalunya, Espanya en general, està en aquesta zona mitjanera. No, no som de l'excel·lència, però tampoc som de baix. Sembla que ens conformem amb aquesta mediocritat. Doncs potser no, perquè si no ho fem nosaltres com a innovador i vanguardista, els nostres alumnes tampoc ho valoraran. I aquí és una idea que vam estar treballant des del principi. I també parlàvem d'aquest concepte d'intel·ligència artificial que hem anat elaborant al llarg de totes aquestes sessions, en la que veiem no és només una branca científica de la informàtica, és aquella que ens permet crear sistemes adaptatius, crear programes que aprenen, que es corregeixen, que milloren a si mateixos i que a més desenvolupen totes aquestes activitats que consideràvem fins ara pròpies del ser humà, i no només el càlcul, sinó també la comprensió del llenguatge, el raonament lògic, la resolució de problemes o fins i tot la creació predictiva d'hipòtesis en el futur. No? La segona sessió vam estar parlant molt del que representava l'aprenentatge transversal, i dèiem transversal com els vectors que hem anomenat, però sobretot per aquests principis, la universalitat, la qualitat del llenguatge, el benestar emocional, etcètera, etcètera, perquè tot això per nosaltres són principis de qualitat que comentàvem abans, l'hem resumit. I també els objectius de desenvolupament sostenible és no només un vector per l'aprenentatge individual, sinó per el benestar social i col·lectiu, el benestar del planeta, el poder integrar-te en les millores que necessita el món. Aquí tot aquí hi ha vincles, no ho veurem, però ja sabeu que això, doncs, per exemple, va l'eina d'autoavaluació de centres, tenim el selfie que vam estudiar, tenim aquesta que és l'avaluació de ODS, etcètera, etcètera. Com que molts de vosaltres ja ho heu vist, doncs anem passant. La sessió tercera, si recordeu, vam començar a treballar els algoritmes. Com pensa, com fa, com treballa la intel·ligència artificial? I potser semblava una mica més enrevessada, però després vam veure ben clar. No és només la predicció que tu pots dir, doncs mira, el preu d'un menú per una persona, per 14, per 15, sinó les modificacions, la creació de grups i perfils que diu, bueno, sí, però si tots són petits, bé, els d'adolescents mengen més, els de tercera edat potser mengen menys, potser els costos de la gent celíaca és més, i després parlàvem com a partir d'aquí i de l'experiència prèvia acumulada, no només de la predicció lineal, sinó d'aquesta experiència prèvia, la màquina és capaç de crear i generar hipòtesis inclús amb valors absents, amb valors que no estan. Recordeu com explicar com es generaven aquests valors absents. Clar, que això vol dir pensar com pensa la màquina i veure que no és el mateix que com pensa un alumne. Un alumne té
un desenvolupament límbic, emocional, immediat, i tens l'adrenalina d'allò de ah! I després tens el desenvolupament de l'oxitocina que t'ajuda a fer connexions i a consolidar els pensaments, i després el de la dopamina, dius, uah, ho he aconseguit, no? I allò del ah, ahà, yeah! Doncs aquests ahàs, no?, que sortien a la intel·ligència artificial es transformen en un input de dades, procés, la N d'informació, soc molt dislèxica i no hem tingut temps de la... Però, bueno. I després els aprenentatges, és a dir, els outputs, no? I tot això vol dir que està treballant amb dades, amb informació i amb aprenentatges consolidats, però que són zeros i uns, que són estadística d'aproximació. I si no són zeros i uns, ja estan parlant del bit quàntic, que és el percentatge d'uns i el percentatge de zero. Ja, imagina que és una rodona en comptes de ser binari, i ja parlem el 50% de possibilitats, el 90% de possibilitats, i busca sempre el mínim error, que pot ser un 90, pot ser un 60, etc. No? I en la sessió quarta van fer els tallers pràctics, que jo crec que va ser un dels punts d'inflexió que van dir, ei, això sí que funciona, i no és per repassar-les totes, i a més ella molt ràpidament ja explicarà, però els tutors personals de docents, com el, a veure, Magic School o qualsevol altre, triomfen, eh? Nosaltres n'hem presentat a cada sessió 5 o 6 aplicacions vàlides, i després a les activitats que heu fet vosaltres, alguns amb més sort i alguns amb menys, també és veritat, doncs heu estat utilitzant-ne moltes, molt diferents, no? El que està clar és que l'algoritme utilitza dades estadístiques, no pensa i no sent i s'equivoca, i era una de les coses que també hem vist a la sessió cinquena. Hem vist, per exemple, com un algoritme s'equivoca, i en aquest cas, em sembla que em van comentar, en identificar un llop i un huskins, un gos. I quan s'equivocava sistemàticament en aquest, en concret, li van preguntar, bueno, doncs l'explicabilitat, que és una de les coses que es demana ara als algoritmes, no? Explica per què has fet això, i ho estan posant com una obligació, que puguin explicar per què, si no, no es podran comercialitzar. Doncs quan en aquest cas preguntaven, ell va dir, no, mira, és per la neu de darrere, si hi ha neu és un llop. Vol dir que les dades que tenia eren parcials, que només tenia llops en neu a darrere. Per què? Pues perquè estaven farcides des del Canadà. El Canadà és on s'havien incorporat totes les bases de dades d'aquest algoritme en concret. Clar, això crea biaixos com quan, i també ho hem comentat a la sessió cinquena, tots els que nodreixen els programes, els algoritmes, etc., són homes anglòfons, rics i blancs. Perquè, si recordeu, d'això en vam parlar, el 2018 encara es detecten errors com que no era capaç de discriminar el gènere, sobretot de les dones negres, a l'hora de buscar si una persona, un conferenciant d'intel·ligència artificial era home, dona, blanc o negre, l'índex d'error eren dones negres. Després dones blanques, clar, però bueno, això també, vull dir. I vam estar parlant després de com validar-ho. I vam dir, escolta, si en la recerca validem amb índex, com el, per exemple la ràtio de validació de contenido del l'OSHE, típic, no?, per saber si una pregunta de tesi doctoral està ben feta o no, també hem de saber com valorar les respostes i científicament del GPT, i d'això se n'està escrivint ara, doncs, a diferents articles, i em sembla que sortirà la propera sessió, també, no aquesta, sinó la propera lliurament de la revista de la Societat Catalana de Pedagogia, surt també amb qüestions de validació. Què és el que volem fer? Volem fer a partir d'ara crear projectes de centre i crear activitats de centre que moltes vegades no ha fet encara ningú. Intel·ligència artificial, però també volem que siguin solidàries amb els objectius de desenvolupament sostenible i que segueixin el disseny universal d'aprenentatge, que és el disseny més inclusiu que tenim fins ara, que és aquest disseny en el que hi ha una multiplicitat d'inputs, hi ha una multiplicitat de formes de treballar i hi ha una opcionalitat en els outputs o en els productes finals. Què volem? Que l'alumne avaluï, que l'alumne tingui criteri propi, que l'alumne participi. Sembla quasi immoral que quan un centre ha de decidir els protocols d'actuació sobre les videoconferències, no convidi els pares i les mares, els alumnes que ho han de participar, i en la taula de debat en què es decideixi què farem i com ho farem, en algun moment no convidi els implicats, els que realment estaran afectats per les decisions. Si això ho sentíssim en política, diríem, home, no pot ser, estan fent unes lleis sense, per al poble, sense el poble, que es deia, no? Pel poble i sense el poble. Volem que l'alumne hi participi, en la mida en què pot, evidentment, i els pares, en la mida en què pot, les mares. No? Volem que els equips docents investiguin. No pot ser que només ho faci la universitat i després no ho aplica.
i llavors ens renya perquè no ho fem. I dius, a veure, l'escola forma part també d'una observació directa que té els seus mètodes. Anem a treballar conjuntament, no? I els docents han de transformar a l'aula, la microeducació. No pot ser que tot sigui teòric. S'ha de transformar l'aula i per això és tan important el que farem avui aquí. I que els centres comparteixin. Perquè quan han aconseguit alguna informació, compartida, per aquesta informació, la vàlida i la que no ho era, ens ajuda a aprendre a tothom. I s'aprèn d'aquests errors, de dir, home, és que si ho faig malament, és que si no t'equivoques no aprendràs mai. Perquè l'aprenentatge no passa quan ho fas bé. L'aprenentatge passa quan t'has equivocat i dius, què he de fer-ho, què he de fer ara per fer-ho millor? Com ho puc millorar? Això és l'aprenentatge. Això és el diferencial d'aprenentatge entre el que feies i el que faràs, que moltes vegades és hipòtesi i moltes vegades és recollir nova informació, contrastar, compartir i estructurar l'actuació d'una forma directa. Això és el que hem fet a l'Aplica, el que hem desitjat fer i això és el que creiem que tenim a l'abast. Tenim al nostre abast el somni i l'energia per fer-ho realitat. I jo us faré dos exemples, perquè com ho apliquem. Aquest llibre el trobareu en la base de dades, sabeu que sempre hi ha allò dels recursos, doncs trobareu, a part de 20 documents més, de la UNESCO, de la OCDE, etc. Si no el teniu, podeu fer una fotografia i copiar-ho després al QR. Trobareu les darreres evidències d'aula, de la microeducació d'aula, que s'han recollit en català i en castellà, el tenim, aquesta està en català, que s'han recollit en el darrer any, amb el treball de l'intel·ligència artificial a l'aula. Trobareu també les reflexions dels universitaris que estan treballant. A veure, a mi em parlo de tots, des del Miquel Prats, està l'Esther Fornés, està, jo escric alguna cosa, i el que no està aquí doncs ja està a la revista de la Societat Catalana de Pedagogia. El propera vegada em sembla que surts tu. És dir que animeu-vos a experimentar. Us ajudarem des de la societat a posar-ho bonic, que li diuen ara, no? A posar-ho en solfa perquè sigui interessant des de l'acadèmia i a poder treure després tot el que sigui la rentabilitat. Us vaig explicar, us explicaré només una nova activitat feta que trobareu, capítol 14, 14, 14, 14. Jo dic 16 tota l'estona, és el 14, que utilitza una base de dades que es nodreix amb les fotos que nosaltres pugem. Recordeu la primera sessió que vam pujar en el Google i vaig dir, ei, però que tot el que lliures ho aprèn? Doncs aquesta és una base de dades especialment creada per l'escola que fa això. I ara us explico com funcionarà. La base és aquesta, LearningML. Aquí explico només l'activitat, no, però en el taller farem una altra cosa. I després en el taller farem el Ignite Copilot. El Copilot és una de les... És com si fos la Magic School, però personalitzat. És un pas més. Serà divertit. L'explicació que us comentava del Learning LM parteix, està fet per un... Bueno, està allà l'autor, el Paco de Dua, que és de Ceuta. I ho aplica a 6è de primària. Parteix de les notícies que a Ceuta surten dient que la Direcció General de Tràfic està posant multes amb intel·ligència artificial a tota la gent que no té el cinturó posat o que està parlant per telèfon, no? I que aquestes multes van directes a casa i que mira, i li pregunta a l'alumne què us sembla. Ah, doncs molt bé, perquè a vegades la màquina això sí que ho captarà i a vegades la policia no els veu i està molt bé perquè si no porten el cinturó... Saps el que expliquen els alumnes? El que han sentit, el discurs. Sí, molt bé. Llavors comença, val? Doncs anem a aquesta plataforma, en la primera columna fa que cada alumne s'assegui en el cotxe, es posi el cinturó i es faci una fotografia, ei, i aquí ja comença la primera lliçó, protecció de dades. S'han de posar una màscara o quan fan la foto la retoquen perquè no es vegi la cara, perquè no es reconegui, l'única cosa que importa és si porten o no el cinturó. 28 nens, cinturó posat, la cara tapada amb pomes i amb coses que han fet amb el Flip Classroom, és una altra història, i les pugen aquí, totes sota la categoria amb cinturó. Puja unes altres 28, cada un es fa la seva foto i s'acostumen a tapar-se la cara, protegir-se, etc. I puja parlant per telèfon. Li dona el telèfon al profe i estan tots parlant per telèfon. I en puja unes altres 28, és a dir, cadascú posa la seva també, una altra vegada protegint-se, i diu, correcte, té el cinturó, no parla per telèfon i estan així, cotxe parado, es veu cotxe parat. Molt bé, una vegada fa això, va fer la prova del cotó. La base de dades s'ha farcit amb
les fotos adequades. Anem a veure si reconeix o no una foto extra. Per tant, hem de buscar una foto que estigui certificada que porta el cinturó, que no el porta, o que parla per telèfon o que no el parla. I ho van a buscar una font acreditada. Van a la Direcció General de Tràfic. I es baixen un exemple de cada cosa. I efectivament, a la Direcció General de Tràfic hi ha fotos on hi ha un senyor que porta el cinturó però està amb telèfon, un altre que està sense cinturó ni pel telèfon, perquè és didàctica. I ells van provant i van veient que efectivament li diuen no, aquesta no el porta, sí. I l'èxit és superior al 70% i escaig. Estan molt contents perquè la seva base de dades està ben organitzada, no ha assenyalat errors i reconeix, funciona. Molt bé. Què és el que fan aleshores? Van, veus aquí el percentatge, veus, d'èxit, a més els hi diu. Van i diuen, molt bé, ara farem una altra cosa. Per tant, si ve una multa, en principi sabeu que està ben fet. Anem a fer una... El podem enganyar o no? Doncs fan allò que vam fer nosaltres el primer dia, enganyar el GPT. Recordeu que els hi van dir, inventa't una notícia conforme fulanito de tal s'ha presentat com a alcalde i com que encara no ho ha dit, a veure com serà el seu programa, i van fer que el GPT digués ah, està bé que es presenti com a alcalde, i era fals, no s'havia presentat, però ens va donar el seu programa, recordeu? I el que faria, el que diria, podem enganyar, hi ha errors. Què és el que fa? Fa que entrin els alumnes amb una cartera, que té aquí, la veus, és una cartera, va, i sembla que és un cinturó. I fa les fotos, no fa els 28, però fa unes amb cinturó, fa que rasquin l'orella, no així, sinó així, perquè no es vegi gaire, i, clar, les pugen. Què passa? Doncs que la màquina diu això porta el cinturó bé i això porta el cinturó malament. I, clar, hi ha molts errors. I després aquí ja va més lluny, i això ja ho comento, va a l'Scratch i fa un petit programa conforme quan la foto d'aquí diu que és autèntica, que està correcta, diu ja pots conduir. Quan diu que li falta el cinturó, diu no pots marxar si no et poses el cinturó. I quan està parlant per telèfon, diu deixa el telèfon abans d'arrencar. És a dir, fa un petit programa amb codi Scratch, ben senzill, per poder tenir una resposta. Posa't el cinturó, no te'l posis, etc. Amb l'Scratch, tots l'heu vist alguna vegada, si no les escoles ho teniu tots. I a més, va dient, doncs mira, el feedback aquest és, deixa el mòbil, no pots conduir amb el mòbil al volant. I llavors miren, s'equivoca, amb una possibilitat del 60, del 70, i veuen com t'ordena deixar un mòbil que no tens, o et diu que portes un cinturó quan el poses. Llavors això ho discuteix amb l'alumnat. I tornen a dir, ei, està bé que posin les multes directament sense possibilitat de queixar-te? No, t'has de poder queixar, has de poder-ho demostrar, has de poder rebatre la màquina. I és una de les coses que la nova societat tindrà que estar alerta. No podem rendir-nos a la decisió d'un algoritme. Ha d'haver-hi sempre una possibilitat, i això és una de les normes europees, de contestar, de donar la teva o de demanar que treguin o posin la informació privada, personal o la que sigui. No? Aquest és un dels reptes, jo crec que és molt interessant. I la reflexió final, si l'educació no pot fer una societat més justa i solidària, amb qualsevol de les eines que té, hem de canviar l'educació, no l'alumnat, no l'escola o no la societat. Per tant, anem a canviar l'educació perquè és a través de l'educació que canviarem la societat del present i del futur. Moltes gràcies per ser aquí, que teníeu un gran repte, no està a l'altra banda. Doncs continuo ara jo amb la presentació resumant de la IA aplicada a l'aula, perquè també ens interessa molt com portar-ho a les aules amb els docents i des dels centres educatius. Primer volia fer una reflexió a l'acabar ja aquest curs, que què aporta la intel·ligència artificial a l'educació. Això ho hem parlat molt. Primerament, facilita una part, que és la personalització de l'aprenentatge, perquè adapta els materials a les necessitats reals de cada un dels alumnes. I això és fonamental. L'altre, que no ens podem perdre, és que facilita les tasques burocràtiques. Ha vingut per facilitar-nos la vida als docents, als equips directius. Ajuda també a un aprenentatge més eficaç, identificant sempre les àrees de millora. I aquí volia posar també èmfasi que les direccions, els líders educatius de tots els centres, juguen un paper fonamental en adoptar aquesta intel·ligència artificial
en convèncer, en donar-la a conèixer als nostres claustres per a la millora de la gestió escolar. Perquè penso que totes les direccions, tots els coordinadors pedagògics, tenim aquest repte, no? De dir, doncs cal que la fem servir, la conegui tothom, perquè jo no sé vosaltres, però en el meu claustre, la primera vegada que vam parlar d'aquest tema, els hi sonava d'una cosa estranya que està allí. I els centres educatius no podem ser uns hubs que estem allí fent coses estranyes, provint-lo tot, com deia la Neus, i pensant que estem en una espècie de bombolla. Hem de donar respostes a la realitat. La intel·ligència artificial ja està aquí des de, ja deia el 22, però jo crec que ja va venir abans i ara ja això ja no hi ha qui ho pari. Per tant, és el nostre repte de fer-ho conèixer, de fer-ho eficaç, no? Dintre dels claustres. Perquè, com deia Gutiérrez, Sosa i Valverde, les competències de lideratge de la IA són necessàries per fomentar una cultura d'innovació i millorar l'educació. Crec que també és fonamental, que és el que ha dit ella, de la transformació de la societat. Cerquem evidències d'èxit en l'ensenyament-aprenentatge. Una evidència de millora, tecnologia útil a l'abast, una pedagogia humanista que serveixi per les persones i sempre pensant en els éssers humans, amb uns processos participatius, per què no l'alumnat participa també en aquest procés, que hi hagi tot el que és el tema de la inclusió, el tema de la solidaritat, estigui present amb dignitat i respecte, que sigui sostenible en el temps. És a dir, una innovació transferible per una educació transformadora. El criteri educatiu nostre ha de ser fomentar l'esperit crític. El gran repte serà, doncs això que deia de la foto, no? Què fa la intel·ligència artificial i què fem nosaltres i on està, com ho podem detectar, no? Les fake news i com podem detectar aquest món que està ple ja de mils de mentides, però que ara tenim el repte d'ensenyar als nostres alumnes. La competència digital, perquè participarem en un món híbrid. El Departament d'Educació té innumerables programes i projectes d'innovació. Aquí cito alguns, que bueno, alguns els tenim quasi bé tots, menys el sense i el tenim al meu centre, i que crec que són una bona eina, i aquí també hem d'aplicar. Com podem fer anar, diguéssim, un projecte, un programa d'innovació i aplicar la intel·ligència artificial? Bueno, a la meva escola ja hem començat. Jo us presentaré tres projectes d'innovació, l'Emocions, projecte STEAM i un projecte col·laboratiu que es diu Play and Learning amb el centre d'adults i altres centres també de la zona, tots de diversa tipologia, per portar joguines a l'escola de NAE de Senegal. I com hem fet servir la intel·ligència artificial per portar a terme algunes de les actuacions d'aquests projectes. I per últim us ensenyaré també com els nostres alumnes han estat capaços de fer servir la intel·ligència artificial per plantejar una activitat de millora de la societat, en aquest cas, de com veure que un aliment porta o no porta sucre. Bueno, això ho han fet ells amb la... Això ara s'havia quedat. Bueno, aquestes són un repàs, no? El Magic School ja sabeu que el vam treballar, és una eina, la Neus ara... Bueno, és que sabeu què passa? Que presentem aquesta i el mes que ve o demà mateix hi ha 50 que estan, ja estan més actualitzades. Però aquesta l'he fet servir molt, la part de tutor, i concretament va haver-hi un conflicte amb un alumnat de sisè, amb un tema del mòbil fora del centre, afortunadament, però que... Després vam fer-ho servir per reflexionar, fer una pràctica restaurativa, perquè no tot ha de ser coses, diguéssim, també les pràctiques restauratives amb el Magic School. Li vam presentar què havia passat, quin era el succés i quines eren les preguntes que podíem fer en aquell alumnat, amb aquelles característiques i amb aquell succés, per d'alguna manera que reflexionessin i que entenguessin què passava, què havia anat malament i com ho podíem millorar. Val? Aquesta seria una. M'he quedat aquí. Ara, no sé. Bueno. Aleshores, també una altra eina que hem fet servir, bastant, el Wandy, la part de tutor, ja sabeu que hi ha moltes aplicacions. Aquí va ser per fer una STEAM. Es plantejava a l'alumnat, a veure, un alumnat de 12 anys, veus? Crea una activitat per nens de 12 anys per experimentar diversos estats de la matèria en català. Aquesta la vam fer en català, vam fer algunes altres en anglès, i no solament et deia els passos que havies de fer, com ho havies de fer, el material, sinó que si li deies, i a més que sigui divertida i que sigui significativa, i també et donava opcions. Aquest també va ser un altre. Què passa? Era massa prop. Ara sí, m'anava. Això és el directe.
A mi això no em funciona, eh? Bueno, vaig al de sempre. Val. La categoria que fèiem servir és la d'educació i a partir d'aquí doncs, te crea diverses situacions. El que és important és fer-li bones preguntes, és a dir, conèixer molt bé quin alumnat tens. I amb aquell alumnat què vols fer? Vull dir, és que la màquina, com jo li dic la màquina també, no et pot fer tot. La màquina t'ha donat una solució a la part burocràtica, però tu has de fer la selecció i has de fer sobretot bones preguntes. Aquest és un altre dels reptes que tenim, no? Fer bones preguntes. Estic tirant enrere. Bueno, ara us presento aquest. Aquest em fa molta il·lusió perquè és un projecte que treballa moltes competències, des de la potència, l'empatia, bueno, la solidaritat, que treballem, com dic, amb aquest centre, que va ser el que va tenir la idea. Ara se'n van el dia 18 al Senegal a presentar totes aquestes joguines que veieu. Ens ha ajudat el ChatGPT, en aquest cas, a fer uns dissenys. Els nens de primària havien de fer uns dissenys de joguines. Aquests dissenys havien de tenir unes característiques doncs, que fossin fàcils de portar, que fossin uns dissenys amb uns materials resistents, que es poguessin fer servir en qualsevol context, que no fossin de tipus ni electrònic ni cap altra cosa, feien un disseny i com a ells els agradaria que fossin. Llavors els nostres nens ho van dissenyar i els nens i nenes d'adults, que ja sabeu que són nens i nenes que han sortit del sistema, que per un motiu o un altre estan el que dèiem els ninis, s'han enganxat en el sistema una altra vegada i haguéssiu hagut de veure quins vincles han fet amb el nostre alumnat a l'hora de padrinar-los d'alguna forma i de portar a terme aquests dissenys, que a nosaltres va ajudar la intel·ligència artificial a pensar-ho, i després ells ho han fet amb impressores 3D, ja sigui al nostre centre tenim dos o tres, molt petitetes, i ells al seu centre, que tenen un molt bon projecte, les han fet servir. I ara com això ho portaran. I per acabar, us vull ensenyar ja, no som els docents que fem servir la intel·ligència artificial, que jo crec que això ha de ser una eina més nostra, sinó un exemple del treball de l'alumnat. El treball dels nostres alumnes van crear el Sucrescan, que diuen, que és aquest pòster en què van imaginar un invent, explora el món dels aliments amb el nostre detector de sucre intel·ligent i descobreix com hem creat un dispositiu innovador que ens ajuda a identificar el sucre en els aliments de manera fàcil i divertida. He de dir que en aquesta aula hi ha una criatura que és diabètica, llavors això ells ho tenen com molt al dia a dia. I ara la paraula la deixo amb ells perquè són ells els protagonistes i si puc... Espera. Un moment especial on us explicarem com hem creat el nostre increïble detector d'aliments amb sucre utilitzant una càmera d'intel·ligència artificial i la placa motora. Primer de tot, deixeu-nos presentar-nos. Som el grup format per el Mauro, el Diego, l'Andreu, el Biel i jo, el Max. Estem emocionats de mostrar-vos com funciona el projecte. Quan vam començar a pensar el que volíem fer, ens vam adonar que moltes vegades no sabem la quantitat de sucre que tenen els aliments que ingerim. Per això, es va fer pensar com podríem ajudar a saber-ho i també perquè tenim un company que ho necessita. Aleshores, vam començar a investigar i vam aprendre sobre la tecnologia de la càmera d'intel·ligència artificial i la placa microbit. Després, vam treballar en grup per dissenyar el nostre detector d'aliments. Hem programat la placa amb el MakeCode per tal d'ensenyar-la a aprendre sobre els aliments que tenen sucre i els que no. Una vegada ja ho ha après, el codi de programació ens diu quin aliment té sucre i quin no. I ara el moment més emocionant. Us ensenyarem com funciona el nostre detector d'aliments en acció. Mireu com capturem la imatge d'un aliment i el detector ens diu si té sucre o no. Mira, aquesta és la càmera, posem xocolata a veure si té sucre i posa que sí que té sucre. I ara, si posem el blat, no té sucre. I així podem saber si un aliment té sucre o no té sucre. I així és com creat el nostre detector d'aliments amb sucre. Esperem que us hagi agradat el nostre invent. Doncs bé, aquesta... Són de sisè, sí, i la veritat que hi ha algun d'aquests que són trapelles, però això els va encantar. Han fet més invents, però volia presentar almenys aquest perquè veiéssiu la veu dels alumnes, que jo crec que són els protagonistes. I jo crec que ja, quan he arribat aquí,
doncs ja només en quedava l'última, la darrera, que és la vostra. Que ja ara us passo la paraula perquè és el vostre torn, sé que heu fet propostes i gràcies per compartir tots aquests dies. Moltes gràcies. Res, només perquè ens organitzem, 5 i 5, si teniu aquí tres presentacions, o dos, o les que tingueu, poseu-vos d'acord i repartirem el temps per aquestes tres i aquí igual. I llavors, en acabar, canviareu de lloc. Vale? Les d'aquí van anar i les d'aquí van aquí. Sí? Va bé? Pues, ja podeu començar. D'aquí, quantes presentacions hi han? Perquè tu no em portes, vostè tampoc em porta. Tu tampoc. Doncs ja en tinc 10 dros i jo portaré la meva. Serem 3. Comences tu, vale? Després vas tu i després vaig jo, et sembla bé així? O vols anar primer i llavors... Sí, sé que un... Parla amb ella perquè jo sé que tenies un compromís després, no sé en quina hora. Ah, no, pots quedar-te. Doncs tu comences tu, després ho vindré jo. Sí? Vale, en tindrem 3 aquí. Va, feu, no sé, 10 minuts cada un. A tu també. 4, vale, doncs jo aniré allà a veure si faig la quarta, perquè tinc el dos més o menys. Dediqueu uns... Quality education is the SDG that intends to offer all the children free access to education. This ODS helps ensure that every young has a quality education and first take course successfully. There are a lot of children that don't have an access to education, but everyone deserves it. Society has to give tools to the boys and the girls to can get an accessible and quality education. About the future of new generations. For that reason, all children must have access to primary and secondary education. If children don't have access to a good education, their future and academic prospects will be affected. 18% of children were not able to read or understand a simple text. Every year, children are dropping out of school. Enrollments need to be monitored and teachers need to make sure that all the students attend school on a regular basis. Cost a lot.
There are a lot of countries where the rate of absentees reaches the 91%. The goals of this CDG are very challenging. But if we all contribute from now, 213, we can make a lot of progress. La veritat és que ha estat un plaer anar seguint-vos. Des de l'inici, que no en tenia ni idea, bé, sabíem intel·ligència artificial així teòricament, però després el pensar, i tot això, com se pot aplicar a les escoles, com se pot aplicar a les aules, no? Doncs la veritat és que fer aquest curs m'ha fet quedar la mar de bé davant de molts llocs, I llavors, doncs, quan, per exemple, els hi comento als companys, a les companyes, de dir, escolta'm, ja sabeu el Magic School o el Fotor i tal, Vull dir, en aquest sentit, diu, què dius ara? A veure, de seguida s'hi han ficat tothom, Per tant, doncs, vull dir, és com una espècie de taca d'oli. Per tant, doncs, té l'avantatge de que hem après molt des del punt de vista teòric, ens heu fet reflexionar, això ens va a la mar de bé, per reflexionar sobre ser crítics davant d'aquesta nova tecnologia que ens arriba. Però alhora, el poder-ho fer pràctic, el poder-ho dir, escolta, podem explorar cap aquí, podem explorar cap allà, i avui també ens en portem algunes coses, Vull dir, per anar explorant i aprofundint. L'Ignite, penso que també és un lloc per poder explorar. Doncs agrair-vos tota la feina que heu fet, agrair-vos-ho i, bé, escolteu-me, animar-vos a replicar tot això, Ho hem d'infondre i veure una mica fins allà on podem arribar. I gràcies per portar el nom de la Societat Catalana de Pedagogia a aquesta feina que heu fet vosaltres. Moltes gràcies. I només dir-vos que moltes gràcies a tots, que feu una difusió als territoris. Penseu que ara és el moment, des del Pla de Formació de Zona, de demanar què voleu de cara a l'any que ve i que no ve només de dalt a baix tot això, o va de baix a dalt o no funcionarà. Per tant, ànimo a demanar-ho i gràcies per haver participat, a tots.